No marxem de la Vall de Bianya perquè ha mort l'exalcaldessa del municipi, Montse Reixac, a l'edat de 77 anys. Va ser una de les primeres dones a encapçalar una alcaldia en tot l'estat espanyol, concretament escollida l'any 1973, abans de la fi del franquisme. La seva condició de dona i alcaldessa en l'època no va ser estranya, perquè la Vall de Bianya era molt activa i molta gent del poble la coneixia. Destacava, de fet, per la seva proximitat a l'hora d'exercir el càrrec. Va ser alcaldessa 6 anys fins al 1979. Descansi en pau.